Per primer cop, la majoria d'indicadors de desigualtat i pobresa de les Balears estan millor que abans de la crisi de 2008. L'arxipèlag és el lloc d'Espanya on més puja la renda mitjana per persona. Segons l'estudi de la xarxa europea de la lluita contra la pobresa, l'any 2022 un 8,4% de la població patia pobresa extrema i un 5,9% privació material severa. La tasa de pobreza mejora en algo menos de un punto, pobreza severa mejora en algo menos de un punto, privación material y social severa también mejora. Però les Balears són també el lloc d'Espanya on més augmenten els retards a l'hora de pagar la quota de la hipoteca que afecten a una de cada quatre famílies i també on més creix la impossibilitat de comprar carn o peix dues vegades per setmana. Els responsables de la xarxa destaquen la importància de l'escut social i asseguren que sense l'aportació pública, un 40% de la població balear estaria per davall del llindar de la pobresa.